Hola, nens i nenes del Puigverd. Us vaig a fer un joc de màgia. Aquí teniu diferents espais pels quals us heu de moure. Jo us diré que feu moviments. Per exemple, us diré, mou-te 6 llocs. Doncs, des del vestíbul, 6 llocs. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Me n'he anat al gimnàs. No comptes des d'on has sortit, O sigui, des del vestíbul, doncs 1, comences cap aquí. Pots moure't en vertical i en horitzontal, però no en diagonal. I pots repetir, com has vist, doncs he fet cap aquí, pum. Vale? Comencem pel vestíbul, que és per on entrem a l'Insti. I us dic, mou-te 5 passos, 5. Vale? Fes-ho a damunt de la pantalla, amb el teu pensament, clic, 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 a on vols situar-te després de 5 passos, començant des del vestíbul. I ara jo et dic que sé que no has anat al pati, no has anat al passadís, no has anat al gimnàs, ni a l'habitació. Vale, des d'on estiguis i sense comptar el lloc on estàs, fes 3 moviments. Vale, amb el pensament, sé que no estàs al carrer, tenies ganes d'anar a la cantina però no has anat, volies anar a la consergeria però no, tampoc estàs al lavabo i tampoc has anat a direcció, gràcies a Déu. Des d'on estiguis, 3 moviments més. I no has anat al vestíbul, no has anat a buscar guix i tampoc has anat a classe. I ara des d'on estàs, fes un únic moviment. Des d'on estiguis, mou-te un lloc. I no has anat a la sala de profes, ni al jardí, ni a la cuina. T'has quedat a casa, com ha de ser.